Soc l'Anna Cortés, soc veïna de Santa Coloma de Gramenet i durant molts anys he treballat a temes de cooperació internacional en països en vies de desenvolupament. Actualment treballo en una de les entitats que forma part del Consell de Solidaritat i us animo a participar a la propera reunió del PAM que es farà el dia 26 de juny sobre temes de solidaritat i cooperació.